Molt bon dia, Judit. Bon dia, Mar. Judit, sempre ens ajudes a desestressar-nos, al desenvolupament personal. Avui de què vens a parlar? Doncs mira, avui vinc a parlar-vos de focusing, que focusing és un mètode terapèutic que és dels que més ha transformat la meva vida. Llavors em ve de gust fer-ne difusió i alhora dir que a dia d'avui estic certificada per formar persones en aquest mètode. En què consisteix aquest mètode? Mira, aquest mètode és un mètode que va ser desenvolupat per Eugene Gendlin als anys 70 del segle passat i és un mètode que parteix de la premissa bàsica que el nostre cos emmagatzema informació i saviesa molt valuoses per poder comprendre i resoldre aquells aspectes que frenen la nostra vida i que ens impedeixen viure amb la plenitud que ens mereixem. Llavors, focusing per poder anar a buscar aquesta informació i aquesta saviesa que conté el nostre cos, ho fem a través del que focusing anomena la sensació sentida, que és una sensació corporal especial que conté implícita aquesta informació que necessitem per poder desencallar aquells aspectes, aquelles situacions, aquelles preocupacions que no ens deixen viure tranquil·les. I això del focusing és un mètode, és una tècnica, és un exercici, n'hi ha de diferents. Com funciona això? És un model, és una manera de viure també. Focusing ho és una mica tot. A grans trets és una manera de viure, és un model terapèutic, és una tècnica perquè conté uns passos específics, és a dir, que podem aprendre a fer focusing a través de l'estructura que té i alhora el bonic de focusing és que és una manera de relacionar-nos amb nosaltres mateixes i amb aquesta saviesa corporal implícita amb la que viatgem totes i tots. És com si d'alguna manera, des del focusing, s'entenés que tot allò que necessitem per viure plenament ho trobem a dins nostre. Totes les respostes estan a dins. Llavors, focusing ens ofereix una tècnica i una manera per anar a buscar aquestes respostes. Doncs què et sembla, Judit, si ens ensenyes com ho hem de fer, això? El que farem serà no tant entrar en tot el procediment, perquè és un procediment profund i potser necessitaríem per fer un enfocament, que és com s'anomena en focusing, aquest anar cap endins i atendre les sensacions sentides, igual necessitaríem uns minuts llargs. El que farem serà explorar una miqueta què és això de la sensació sentida, que és aquesta sensació corporal especial. Em sembla perfecte. Llavors, tu aquí, vosaltres a casa, et demanaré, Marc, que tanquis un moment els ulls i que et regalis alguna respiració una miqueta més profunda de lo habitual, que t'ajudi a anar aterrant en el teu cos. Per sentir que estàs aquí, asseguda en aquesta cadira i que estàs a dins d'això que és casa teva, que és el teu cos, aquí on es troba tota la saviesa que et permetrà viure la vida en plenitud. Judit, no ho vols fer això amb mi? Sí, mira, mentre ho dic jo vaig entrant, mentre et vaig guiant també vaig entrant en contacte amb aquesta sensació sentida que ja es va formant només de vegades només d'estar aquí dins, no? En el teu cos, de parar un moment i entrar aquí dins, ja hi ha alguna cosa que s'està sentint, oi, Mar? Llavors ara et demanaré, i us demanaré a casa, que imaginis que estàs asseguda davant d'una persona amb la que et sents molt a gust. Una d'aquelles persones amb les que t'ho passes bé, d'aquelles persones amb les que pots ser tu. I que vagis fixant-te, vagis observant quina sensació global ja va apareixent en el teu cos. Sí? I mira si en la mesura que va apareixent aquesta sensació, mira si té algun color, alguna textura. He de notar que ho tinc jo ara mateix dintre el cos o com ho tindria jo estant amb aquella persona? És imaginar-te que estàs amb aquesta persona, amb la que et sents tan i tan a gust, i observar com se sent el teu cos quan estàs
en això? Relaxat. Val. I observa També. com és aquesta sensació de relaxament. Val? Com és estar relaxada? On ho notes en el teu cos? Com és? És com comoditat, tipus poder expressar-te i fer tot el que tu vulguis sense cap mena de pressió. Clar, clar, És estar contenta, no, d'alguna manera, també. clar. Mira si aquesta sensació d'estar contenta, no? D'estar tranquil·la, de poder ser tu, mira si aquesta sensació que estàs notant ara en el teu cos, si pogués encaixar amb algun paisatge, o amb alguna música, o amb algun moviment, o amb alguna paraula. Jo, has dit això i m'he imaginat un camp verd, així amb el cel blau, alguns arbres, una mica de brisa, no molta, però allò que refresca. Temperatura d'uns 24 graus, que si està bé a fora. Quin paisatge, no? Així verd. Sí, quina tranquil·litat. Quina tranquil·litat, oi? Doncs ara et demanaré que tornis a fer una respiració una miqueta més profunda de l'habitual. Em sap greu treure't d'aquesta sensació i d'aquest paisatge, no? que des de fora semblava com que era molt agradable per tu, oi, Mar? I et demanaré, si et ve de gust, et convidaré que imaginis ara que estàs asseguda davant d'algú amb qui tens algun conflicte, potser algú amb qui et sents incòmode. Vale, fet. Fet, ja hi ets, d'acord? I dona't un moment, sense presses, per deixar que el teu cos també et faci saber com s'està sentint, com està vivint aquesta situació imaginària d'estar davant d'aquesta persona que et genera un cert malestar. Ja és com que estàs més tensa, no? Que notes com els nervis que apreten. Sembla que ja hi ha alguna cosa que apreta, tensió al coll. Són com ja tot lo negatiu, no? Tensió, aquesta sensació al coll, no? Alguna cosa aquí dins que se sent apretada, oi, Mar? Mira si, de la mateixa manera que has fet abans, si pots trobar, si t'arriba així com una paraula o una imatge o un paisatge que encaixi amb això que el teu cos està sentint en aquests moments. Ara no m'he imaginat cap paisatge ni cap imatge, però m'he imaginat així una cosa grisa. Una cosa grisa. Gris fosca, sí. No negra, però grisa. Val, una cosa gris fosca. La pots sentir en alguna part del teu cos o és una sensació global, aquest gris, aquesta cosa gris fosca? Global. Global. Pots estar amb això, amb aquesta part de tu que se sent així, com d'aquesta part gris fosca? Sí, però potser són com més aquelles ganes de marxar, no? Per estar en un lloc millor. Ai, això no ha sonat. Clar, és interessant, és interessant. Val? És com que, si vols, et convido a, de nou, respirar una mica més profund per anar sortint d'aquí, Mar. Exacte, sense presses al teu ritme. Llavors obrim els ulls. Ui, quant de color, Quant de color, Per agafar el fil d'això que estaves comentant ara i que és molt important i que és molt interessant en focusing, perquè, clar, de què va focusing? Focusing sovint va d'entrar en contacte amb aquelles sensacions sentides que el nostre cos o que hi ha una part de nosaltres que les viu de manera desagradable, com que volem escapar d'això. Sí. I focusing ens convida a quedar-nos amb això, acompanyar-ho i relacionar-nos d'una determinada manera amb aquestes sensacions perquè també puguin donar el seu fruit. Clar, i puguem conviure-hi també, interpreto. Exacte, conviure i alhora deixar que aquestes sensacions se sentin amb tanta confiança en nosaltres mateixes que s'animin a anar obrint i desplegant aquella informació que també ens serà útil, aquella saviesa interna que també ens serà útil per desencallar potser alguna cosa que té a veure amb la relació amb aquesta persona que t'estaves imaginant. Doncs, ara.
Moltes gràcies, Judit, que se'ns acaba el temps. Però sempre és un plaer tenir-te aquí amb nosaltres. Moltes gràcies. I nosaltres ara ja deixem aquest programa d'avui i tornem demà a la mateixa hora, a les 12, amb el Té de Tot.